La meva mare és de l'AMPA. I què fot? De fet res, perd el temps. Soluciona coses del col·le. Sí, pots comptar. Ei, tros de lluç, que jo estic d'acord amb ella. No us ho prengueu malament. De fet, és la seva mare. No, si no ho faig per la meva mare. És pels que treballen a l'AMPA, que solucionen coses i ens ajuden a nosaltres. I si ens ajuden a nosaltres? No li podries dir si em pot aprovar les mates? És que em sembla que ho tinc complicat. Definitivament et falta alguna neurona, tia. Mira, avui no et perdis el programa de Pares, Fills i Escola, que parlen d'això. Hola, molt benvinguts a l'últim programa d'aquesta primera etapa de Pares, Fills i Escoles. Esperem que vinguin d'altres col·leccions. Esperem poder tenir l'oportunitat de portar més programes i ensenyar-vos més temes que puguin ser del vostre interès. Avui el que hem volgut és tancar aquesta primera col·lecció de 13 programes parlant de les AMPAs. Ja sabeu, els pares i les mares que s'associen i que els trobem a pràcticament totes les escoles. I a més també hem volgut que vingués una federació d'aquestes agrupacions d'AMPAs i que, a més és la responsable dels continguts d'aquests programes. La FAPAES, i clar, llavors vam dir, quina seria la millor persona que podem convidar com a enters? Doncs avui semblava que la cosa era molt clara. El president de la FAPAES, el senyor Pere Farriol, que ens acompanya avui. Benvingut, senyor Farriol. Moltes gràcies per convidar-me al programa. I també els pares que ens han acompanyat al llarg dels 12 anteriors programes i avui també els tenim aquí. Avui ens acompanya el senyor Jordi Hurtado i la seva dona, la Mari Carme Fontanelles, que ells, a part de ser pares, també són membres d'una AMPA i em consta que vostè, senyor Hurtado, els últims 5 anys president de l'AMPA. Molt benvinguts al nostre programa. Amb moltes ganes de preguntar coses? Gràcies, sí, i tant. Fem una llista així. Molt bé. Senyor Farriol, primera pregunta, com sempre, tònica amb el nostre programa. Per què serveix una AMPA? Ui, serveix per molt. Sí? Serveix per molt. Evidentment, una AMPA és el lloc natural on es reuneixen els pares i les mares per educar-se, per formar-se i per formar els nostres fills i filles. Per tant, una AMPA és allò que nosaltres volem que sigui i, per tant, és un espai en el que els pares i les mares tenen les seves relacions naturals i, per tant, coincideixen en coses i hi ha coses que es discuteixen. Es poden fer activitats, evidentment, activitats que complementen l'educació dels nostres nois i noies, evidentment, i són tan bones com parts educatives que té la nostra societat. I, per tant, estan dintre del projecte educatiu del centre. Per la següent raó, és una part formativa i un espai formatiu de pares i fills. És una excel·lent eina d'intervenció dels pares a l'escola, suposo. Excel·lent, excel·lent. Molt bé, és una eina que es pugui utilitzar. Anem a veure què diuen els pares, que a més, com hem dit a la presentació, formen part d'una AMPA i com a president. Pares, com us sentiu dins de l'AMPA? Jo faré una pregunta per això ja. Però bé, dins de l'AMPA molt bé ens estem sentint, l'únic que és molt difícil. Sí. Perquè sempre et sent dir coses a l'esquena. Que si fas això, que si... Però bueno, sembla que tots opinem el mateix. Tot és per un bé dels fills. Ho fem tot pels bé dels fills. Doncs va, la pregunta. S'ha de tenir... Jo li faria una pregunta. Si has parlat de les activitats extraescolars que organitzem les AMPAs. A l'AMPA que estem nosaltres, o a l'escola que estem, les activitats les enfoquem molt que no siguin lligades amb l'escola, sinó que siguin més esportives. Quina opinió en tens d'això? És el que s'ha de fer. Perdona que et talli. Un nen que fa... Normalment els porten a les 8, a 5, i de 5 a 7 fer-lo fer anglès. Nosaltres intentem trencar una mica. Bé, hi ha dos conceptes, maneres d'entendre, i evidentment totes són positives. Aquesta és una forma excel·lent de fer un complement pels nostres fills i filles. Per tant, l'esport dona valors, dona molts valors de socialització, i per tant és un excel·lent complement a l'educació integral dels nois i noies. I l'excel·lència, diguéssim, en formar persones, perquè evidentment en allà troben altres realitats, troben altres situacions i per tant s'ajuden entre ells. Ho trobo perfecte que siguin activitats esportives com d'altres que també es poden fer. Vale, doncs gràcies. No sé si la senyora Fontanelles vol fer alguna pregunta, perquè la veig molt neguitosa, eh? Sí, no. Aviam, quin poder té un AMPA? És a dir, fins a quin punt allò que proposa ha de ser assumit pel professorat i per la direcció? Un AMPA no té cap poder, no té cap poder. Un AMPA té capacitat de decisió, té capacitat d'anàlisi, té capacitat de gestió, té capacitat per entendre coses, formular coses,
i té capacitat per anar al centre i explicar les seves necessitats. I per tant, aquests canals que el centre té, que són el Consell Escolar, evidentment es pot canalitzar moltes de les seves preocupacions o reivindicacions o, si més no, suggeriments a través del Consell Escolar. Per tant, l'AMPA, si està motivat el que està presentant, si l'explicació és correcta i realment s'ha analitzat bé, evidentment el centre no té per què dir que no a una sèrie de coses que l'AMPA planteja. Per tant, és una relació entre els dos, per tant, és un diàleg entre els dos, i és excel·lent haver un diàleg, i unes bones maneres de fer. Per tant, ha d'haver aquest diàleg sempre. Per la següent raó, un AMPA té aquest poder de decisió, que és formular coses a través de la seva gestió i a través del seu convenciment. I vostè, senyor Farriol, des de la seva experiència de president d'una de les federacions més importants de Catalunya, en quant a agrupacions de pares i mares, diríem que realment un centre educatiu amb un AMPA fort, potent, integrador, que participa en el que és el dia a dia de l'escola, en quant als resultats escolars dels alumnes, això es nota que si a l'AMPA participa els resultats són millors o no té res a veure? Sí, hi ha estudis, no m'ho invento, hi ha estudis que demostren que una implicació de les famílies surt un bon centre educatiu. Això és així de clar. Això vol dir que tots van a una, això vol dir que les mateixes preocupacions que es tenen a una banda i a l'altra es posen en comú acord. Això vol dir que hi ha un diàleg, hi ha una preocupació, hi ha unes bones intencions per les dues parts. I per tant, quan hi ha una participació i quan hi ha una bona entesa entre les dues parts, escola, la institució d'escola i la institució familiar, evidentment les coses s'entenen. I les coses es posen sobre la taula, s'expliquen i realment es fan. Per la següent raó, hi ha molts millors resultats quan hi ha implicació dels pares i les mares. Categòricament, Això està clar. Vull dir, no es discuteix en aquests moments això ja. I amb estudis fets, Sí, hi ha enquestes que demostren a les que hi ha molta més participació de famílies, a escoles que no hi ha participació de famílies. Fantàstic. Ens estan demostrant exactament els nivells d'èxit escolar, podríem dir-ne. Molt bé. Pares, més preguntes. Primer bloc, vinga. Jo també fa temps que sento curiositat. Les AMPAs sempre s'ha considerat com una entitat d'utilitat pública. Què me'n pot dir d'això, utilitat pública? Bé, l'AMPA és una entitat privada i que es pot ser considerada d'utilitat pública. La Llei d'Educació de Catalunya així ho contempla. Contempla que és una entitat social, de voluntariat social, i que per tant fan coses, diguéssim, per a la societat. Gestiona coses per a la societat. Temps per a la societat, temps per a les famílies, temps per als alumnes. Per tant, està fent coses agraïdes i coses interessants dintre de la societat. Per tant, està catalogada com d'interès públic. I això significa que també pot tenir exempcions fiscals. Vol dir que una AMPA gestiona recursos econòmics i, per tant, evidentment, tindria que fer una declaració de renda i tindria que fer no sé què. Però, la següent raó, això també ho contempla la mateixa llei, que una AMPA és una altra cosa més. És un valor afegit dintre de la societat, perquè s'entengui, i, per tant, té que tenir aquestes exempcions fiscals. I també en ser declarada d'utilitat pública per la seva capacitat de resoldre i la seva gestió i la seva voluntariat. Són voluntaris, Per la següent raó és això. Però no podem declarar beneficis. Millorar l'educació dels nostres fills mitjançant l'AMPA, títol del programa que ja hem intentat situar en aquest primer bloc i ara ho resumim en forma de conclusió. Vinga. Les AMPAs són els espais naturals de relació dels pares a l'escola. Són una eina excel·lent de col·laboració amb els centres educatius. Poden proposar coses, fer suggeriments, formular queixes. Les seves aportacions s'han de canalitzar mitjançant el Consell Escolar. Recordem el que hem dit altres vegades. En els centres on hi ha participació de les famílies s'obtenen millors resultats. L'AMPA ens pot ajudar a aconseguir-ho. La nova llei d'educació considera que les AMPAs són entitats d'utilitat pública. Això tindrà avantatges fiscals i de conciliació laboral. Tornem de les conclusions i ara la part del nostre programa que més ens agrada. Pares i el nostre entès que fan aquell debat tan emocionant i tan trepidant i que ja tenim ganes de començar. Senyor Hurtado, president d'UNAMPA, recordeu, pare i president d'UNAMPA, i que ja li fa la primera pregunta. Senyor Hurtado, quan vulgui. De quines maneres es pot participar en una AMPA? Perquè ara, avui dia, tots sabem que som pares molt ocupats i no tenim hores. S'ha d'assistir sempre a reunions o simplement es pot ser un col·laborador de l'AMPA? És una pregunta complicada, difícil, perquè té una resposta molt assequible. Parlem dels temps, estem parlant de temps educatius. Per tant, quan parlem de temps educatius, què vol dir?
que quan els pares participem sobretot amb el temps que nosaltres emplearíem amb els nostres fills i filles. Per tant, estem empleant un temps que serveix per educar. I per tant, el nostre temps és tan important com els altres temps, com els de tots. Per la següent raó, els pares que estan molt ocupats, que els pares que no estan tan ocupats, evidentment aquest temps el dediquem a l'educació. I és importantíssim participar. Què vull dir amb tot això? Que des de fa molt de temps la nostra federació està treballant, i ha treballat, i ha portat una esmena a la llei d'Educació de Catalunya, la LEC, que està introduïda en la mateixa llei d'Educació de Catalunya. I és importantíssim que així sigui. Què vol dir? Que la participació no es pot triar. No poden participar aquelles persones que tenen temps, perquè estem pervertint la participació. Per la següent raó, tothom té dret a participar, tothom. Per tant, la llei ja contempla que hi hagi uns espais de temps que les famílies puguin anar a les tutories, puguin assistir als consells escolars de centre, i això vol dir tenir uns permisos laborals, que per tant aquí s'ha de treballar i molt a través de treball, a través d'educació, i per tant ha d'haver taules de negociació, i ho contempla la llei. I això és una de les coses que la Federació Nostra ha treballat. I ens hem d'agrair entre tots i ens hem de felicitar per això. Això vol dir que tindrem un temps dintre de la nostra feina per anar a poder parlar als nostres fills i filles a l'escola, que és importantíssim, és innegociable, i així ha de ser. Per tant, és aquest el temps que nosaltres reclamem. Tothom ha de tenir temps i tothom ha de participar amb el seu temps. Queda molt clar. Senyora Fontanilles. Molt bé. Mira, jo tenia entès que les AMPA s'encarregaven d'organitzar les activitats extraescolars, però pel que sembla fan altres coses més lligades al temps lectiu dels alumnes. Ens podria posar exemples concrets de coses que fan les AMPA? Sí, evidentment fan activitats escolars, això tots ho sabem. I també fan altres parts que tenen més a veure també amb el temps lectiu, que són reforços, ajuts, que els pares i mares ens ho demanen que es facin. Com poden ser reforç d'anglès, com pot ser tècniques d'estudi, com pot ser entendre el que és una biblioteca, com poden ser escacs, etc. I per la següent raó estem fent complements educatius del mateix projecte educatiu de centre. I a part estem ajudant els nostres fills i filles a que tinguin aquestes eines bàsiques per poder continuar endavant amb l'èxit escolar que és necessari. Per tant, les dues coses són vàlides. Tant el que ens deia abans, extraescolar sí, que és un complement excel·lent, i ajut a l'estudi i a l'esforç també, que també es pot anar bé. I una situació que de vegades també provoca controvèrsia a les famílies és el tema del pagament de la quota. Hi ha moltes famílies que diuen per què s'ha de pagar aquesta quota. Tenim una explicació vàlida en aquest cas? Evidentment. Són entitats privades i d'alguna manera tenen que sobreviure i d'alguna manera tenen que donar resposta als socis d'aquestes entitats privades. I d'alguna manera amb aquests recursos, que són recursos, i els recursos que poden venir de l'administració poden servir per ajudar altres famílies, poden servir per ajudar al menjador escolar, poden servir per ajudar altres nois i noies que no tenen aquesta capacitat econòmica per poder fer activitats extraescolars, poden servir també per a les activitats regulars del centre. Per tant, l'AMPA té aquesta capacitat, aquesta riquesa per poder decidir fer coses que puguin ajudar també a la resta de la comunitat educativa i per la següent raó ajudar-se a si mateixa com a entitat privada d'utilitat pública, que ha de quedar molt clar. Per això són les quotes, per enriquir aquest complement cultural i educatiu i per anar més enllà en el si de la societat. Quotes, que a vegades és un problema per les AMPAs, perquè tenen allò que en diuen uns impagats, famílies que no paguen aquesta quota i que potser no tenen els ingressos que necessitarien per tal de tirar endavant una sèrie d'activitats. Deixeu-me que us faci un parell de recomanacions, com sempre, una en forma de llibre, que seria La participació de les famílies en la escuela pública, l'Associació de Madres i Padres de l'Alumnado, que és d'en Jordi Garreta, i això està editat per CEAPA, és de l'any 2008. Un bon llibre, s'ha de llegir per conèixer tot el que hi ha al voltant d'un AMPA. I també una web. Avui la web està clar que ha de ser la de fapaes.net, que ja sabeu que és, avui tenim com a convidat el seu president i ens està aportant moltíssima informació al respecte de les AMPAs. Seguim amb el nostre debat, ens interessa. Més preguntes? Més preguntes. Ahir a casa estàvem parlant, tenim alguns exemples que ens exposen a l'AMPA. Veiem quina opinió en tenim. Per exemple, algun pare ens pot dir no ens agrada gens el professor del nostre fill. Aquí a l'AMPA pot fer alguna cosa? Evidentment, són percepcions i podem dir que és una percepció individual. Evidentment, si és una percepció individual, hem de parlar amb el professor d'entrada.
parlar amb ell i a veure què succeeix, no? Però Per què no hi ha aquesta empatia? Però l'AMPA pot anar directament al professor o l'hauríem de fer a través de direcció de l'escola? Sí, jo el que estic dient és, a veure si puc que s'entengui una mica, si és una percepció individual d'un alumne i els seus pares volen que s'arregli aquella situació d'empatia, doncs jo evidentment recomano que es parli directament amb el professor que hi ha aquesta situació. Si realment està més extès el problema, que hi ha més alumnes que es troben en aquesta situació i es planteja això en l'AMPA, evidentment, aquí sí que prenem altres mesures, que són o bé parlar amb el cap d'estudis, amb el coordinador pedagògic, amb la direcció del centre i traslladar al Consell Escolar del centre, per dir que tenim un problema i una situació que se'ns ha donat. Però segons com l'hem de resoldre? I segurament en la majoria dels casos de resoldre la situació. Però hem de canalitzar bé les situacions i determinar-les en el seu just moment, si és individual, si és col·lectiu, si realment hi ha un problema en el centre. Per tant, hi ha canals que es pot influir, i si més no, es pot anar encara fins i tot més enllà. Depèn de la gravetat de la situació. En tot cas, seguir allò que en deien abans, quan es feia el servei militar, el conductor reglamentari. És així. Molt bé. Més preguntes, pares? Sí, aviam, també algunes famílies ens podrien dir el menjar que es dona a l'escola és de baixa qualitat. Els nostres fills es queixen que no els agrada gens. Com a exemple. Aquí això és un exemple que alguns pares ens podrien dir. Està clar. Deixeu-me que digui un incís i després ja em referiré exactament al problema. Evidentment, l'entorn i el lloc segurament no és el més adient perquè els nostres fills i filles estiguin còmodes amb un dinar. Per la següent raó, sempre hi ha una cosa afegida que va en contra del que pot ser aquell dinar amb tranquil·litat. I per això a vegades no ens agrada dinar al centre i a vegades s'utilitza l'excusa que el dinar no és bo. Dit això, no vol dir que no hi hagi centres que el dinar tingui baixa qualitat, no ens equivoquem. I per tant, si en un centre hi ha un dinar de baixa qualitat, el que es recomana és que les famílies, els pares i les mares, vagin un dia en aquell centre, es presentin a l'hora de dinar, es dini, perquè ningú els hi pot prohibir, es paga el seu tiquet, es dina, comproven la qualitat del dinar, es repeteix l'operació, i si realment es comprova que allò realment és de molt baixa qualitat, evidentment es parla amb l'empresa. Si és una activitat de l'AMPA, directament amb l'empresa. Si és una activitat de l'escola, que evidentment la regula l'escola, es parla al Consell Escolar. I evidentment es diu que si això no canvia, doncs l'AMPA prendrà altres mesures o farà altres coses, com canviar d'empresa o com fer algun tipus de protesta o algun tipus de reclamació. Evidentment, però primer sempre controlem la situació. Mirem que sigui veritat allò que se'ns diu, no ens equivoquem, no fem passos que després ens arrepentim perquè no ens hem donat compte de fer-ho bé i, per tant, quan tinguem tots els elements d'anàlisi, ens hi posem de veritat i ho decidim de veritat. És això el que recomanem nosaltres. Última pregunta. Tenim encara un minutet. Vinga. Amb alguna assignatura també l'AMPA pot influir? Per exemple, el meu fill a l'anglès o a la música hi dediquen poc temps. També l'AMPA pot fer alguna cosa? Senyor Farriol, li prego brevetat a la resposta. Bé, aquí entraria una mica en el que és l'autonomia de centres, que amb aquest decret que ha de sortir en aquests moments i que l'autonomia de centres concreta quin és el projecte educatiu del centre. Per la següent raó, el projecte educatiu del centre s'ha de ser aprovat pel Consell Escolar, ha d'estar aprovat pel Consell Escolar. Per tant, quan es posi a conèixer i s'hagi d'aprovar el Consell Escolar, l'AMPA que faci aquesta proposta que aquell centre pugui tenir un ideari diferent al que... I per tant, pot ser aquesta proposta. I hi ha centres, això ho dic aquí, hi ha centres que tenen la prioritat, per exemple, amb la música, amb la dansa, amb el teatre, o bé amb els esports, que són centres professionalitzadors i són a secundària. Però si si alguna família té aquestes ganes que els seus fills vagin a aquests centres, doncs realment ja ho té fet i ho té a part. Per segona raó, jo recomanaria sempre amb la negociació amb el projecte educatiu del centre que l'AMPA ho proposi en el Consell Escolar. Déu-n'hi-do el que ha donat aquest debat, Déu-n'hi-do el que ha donat conèixer més a fons els AMPAs i poder parlar-ne amb la naturalitat que s'ha fet aquí entre els nostres pares i el nostre entès. El que volem ara és veure conclusions, què ha passat aquí, i ho resumim d'aquesta manera. Mireu, mireu. La participació dels pares mitjançant les AMPA està inclosa en la nova llei d'educació, que inclou mesures concretes per fomentar-la.
Més enllà de les activitats extraescolars, les AMPA poden fer moltes altres coses, també lligades al temps lectiu dels alumnes. Les quotes que cal pagar a l'AMPA permeten finançar activitats diverses útils per a totes les famílies de l'escola. L'AMPA pot ser una eina útil per resoldre tot tipus de problemes quotidians de l'escola que ens afecten als pares. Doncs fins aquí hem arribat. Primer de tot, deixeu-me que m'acomiadi del senyor Pere Farriol. Gràcies per haver vingut. A vostès i moltes gràcies per haver-nos convidat. Molt bé, també als nostres pares del programa d'avui. Gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres dir-vos que aquí s'acaba aquest primer cicle de 13 programes que penso que hem intentat aportar el nostre gra de sorra a això que és tan complicat, que és educar els nostres, els vostres fills. Que intentarem tornar, que creiem que tornarem d'aquí uns quants dies, unes quantes setmanes, amb més temes que us puguin interessar. Recordeu sempre que compromís, coherència i presència garanteix molta part del camí amb això de l'educació. Sigueu educats fins que no ens tornem a veure. Vinga, una forta abraçada. Adéu.